Bon dia, sóc el Jong, tinc 38 anys, sóc peruà, vaig arribar a Catalunya fa 20 mesos, més o menys. Quan vaig arribar jo no sabia que es parlava una altra llengua com el català. El vaig començar a estudiar fa 6 mesos. Ara mateix estic fent el bàsic 3 en el CNL a l'Hospitalet de Llobregat. Penso que sóc una persona enamorada de la festa de Sant Jordi, que fent la comparativa amb la festa del Nadal dins el meu país, penso que a Barcelona és la festa més gran. Volia aprofitar l'oportunitat per agrair a tots els catalans i les catalanes que comparteixen la seva llengua amb nosaltres, els estrangers que vivim o treballem aquí, a Catalunya. I penso que els estrangers hauríem de parlar català simplement perquè som-hi a Catalunya i a Catalunya es parla català i per respecte a la seva cultura, a la seva gent, a la seva lluita. És per això que us demano a vosaltres catalans de mantenir la seva llengua a tot arreu i amb tothom. Moltes gràcies.